Finalitza oficialment la situació de sequera extraordinària a Eivissa després de 3 mesos consecutius en situació d'estabilitat, segons ha informat el govern. El juliol de 2015 es va començar a plantejar la necessitat d'un decret de sequera a l'illa, ja que els aqüífers van arribar al mínim històric en situar-se al 25% de la seva capacitat. El decret va entrar en vigor el juny de l'any passat. Ara queda sense efecte, però es continuaran adoptant mesures urgents i excepcionals dels recursos hídrics per garantir l'abastiment i la qualitat de l'aigua a Eivissa.